És molt ambiciós, molt competitiu, és un tio que crec que ho vol donar tot fora i dins l'aigua. Primer, com a persona, és meravellosa, no? Jo la conec des de fa molts anys, tenim una relació molt estreta i crec que és una molt bona persona. Que és molt rabiós a la vegada, no? Però que això també potser és positiu, no? Amb l'ambició que té, no li agrada perdre a res, o sigui, no sé, té molta... és molt passional. Dintre de l'aigua jo crec que marca la diferència. La Maika, tant de bo ara li donguin el premi a millor jugadora del món, el que està nominada, no? Perquè jo crec que se'l mereix. Dins l'aigua com a jugador està clar que rendeix molt bé, que és un grandíssim jugador, llançador i no sé, té aquesta garra que molt bona, positiva. És bàsica per la selecció i és una gran jugadora i és jove, és a dir que tenim anys de Maika i estic molt content per ella.